La propera edició de la Volta Ciclista a Catalunya tindrà una etapa que recorrerà territori gironí amb una sortida d'etapa des de Banyoles i arribada a la població de Figueres. Les dues capitals de comarca han estat presents en nombroses ocasions en el recorregut de la Volta, ascendint fins en 39 ocasions en el cas de la capital de l'Alt Empordà i en un total de 23 en el cas de la capital del Pla de l'Estany. L'organització de la Volta ha arribat a un acord amb els respectius ajuntaments i amb la Diputació de Girona per incloure en la propera edició de la prova aquesta etapa que efectuarà la sortida des de Banyoles i tindrà l'arribada a Figueres, localitat que tornarà a viure l'espectacle de la Volta 56 anys després. L'etapa recorrerà bona part del territori gironí en presència de comarques com el Pla de l'Estany, el Gironès, el Baix i l'Alt Empordà. L'esmentat acord inclou també una etapa per l'edició del 2026 que tindrà el sentit invers, sortida des de Figueres i arribada a Banyoles. El primer tinent d'alcalde i regidor d'Esports de l'Ajuntament de Banyoles, Jordi Congost, s'ha mostrat satisfet d'aquest acord, destacant que és un orgull per la ciutat tornar a ser una de les seus de la Volta Ciclista a Catalunya, prova centenària i molt arrelada al territori, a més d'afegir que Banyoles té un vincle molt estret amb l'esport en general, però també amb el ciclisme. Així mateix, desvetllava que s'estan estudiant dues possibles ubicacions per la sortida d'aquesta etapa. Una seria a la zona nord de la ciutat, a tocar del Parc de la Draga, i l'altra seria en ple centre, al Passeig de la Indústria. I que, per tant, doncs, és motiu d'orgull tornar a ser seu, en aquest cas una sortida, que en tot cas anirem treballant de quin espai és el més adequat, de si d'entrada el que estem treballant és en dos espais, un és la sortida nord, diguem, de la Vila Olímpica i, per tant, ja anar cap a la zona nord o fer una sortida, diguem, d'aquí al centre, més el que és aquí davant, doncs, del Passeig Indústria, i que la població, doncs, ho pugui viure amb més intensitat. Això són qüestions ja més d'organització, més tècniques, que anirem treballant els pròxims dies tant amb la gent de la ciutat com amb la pròpia organització. La Volta ha visitat Banyoles un total de 23 vegades, l'última d'elles el 2021, en una contrarrellotge amb sortida i arribada a la ciutat. En 11 ocasions ha sigut seu de sortida, mentre que en 12 ha sigut el punt final de l'etapa. La primera vegada que Banyoles va formar part del recorregut de la Volta com a seu protagonista va ser el 1927. Una etapa amb arribada a Banyoles que es va emportar el francès Georges Cuvelier. Altres guanyadors han estat velocistes de classe mundial, com Alessandro Petacchi, que hi va guanyar el 2011, Mark Cavendish el 2010 o Eric Zabel el 1999.